Juan el TikToker, hoy huele a liga, se huele y hay clásico. ¿Y qué forma mejor que ganar una liga que ganando al eterno rival? Sí, pero es que al Barça le vale hasta el empate. Porque cuando los deberes están hechos, pues la temporada està hecha. Amb Pit i collons, el Barça campió de Lliga. I avui ho celebrarem. No anirem a Canaletes, no anigueu perquè estan obres, però anirem a la Barceloneta a banyar-se. I direm que volem la pilota, que som els millors i el que millor futbol han fet en Espanya enguany. Una lliga de sacrifici, d'esforç i de fliqui, flaca, fliquepretes, flaca, ataques. Tot un equip unit. El nou Camp Nou, el millor estadi del món, ja és una realitat. I avui toca al Clàssic fer història amb aquesta importantíssima lliga. Contra tot i contra tots ho aconseguim. Res, falta certificar-ho. Avui és el dia. Vamos, Barça, som campions. Juan el TikToker, analitzem la prèvia del gran clàssic del Barça i del Madrid, però primer de tot vull donar-li les condolències al nostre entrenador Hansi Flick, el qual ha perdut el seu pare en el dia d'avui. Descansa en pau. I, bueno, analitzant el partit, pues, me huele a liga per conforme arriben els dos equips. El Barça arriba enxufat, arriba després d'una victòria important al Sadar, a Osasuna, el Madrid en dudes, i bueno, mentre uns volem, i seria la clau, no? Uns volem la pilota, com és el Barça, i el bon tracte de valor, altres volen jugar al UFC. Sí, a les pelees i a les hòsties entre ells. Imagineu-se la setmaneta que han tingut des de Chamartín, y el conocido de Arbeloa no sap parar ixa pelea de gallos que tenen. Després un altre tema seria, mentre la nostra estrella, Lamine Yamal, amb la seva lesió, està recuperant-se com toca per arribar al Mundial en òptimes condicions, Mbappé segueix jugant al «oui jugue, demà no jugue». Així no vas a recuperar-te i França va tirar-te encara. Hi ha que tindre cabet, i a Can Barça el tenim. Són un poc els anàlisis dels dos equips i la diferència. I aquesta diferència s'ha notat a la Lliga quan un equip ha sigut fiable i ha guanyat els partits que tenia que guanyar fora de casa i el Camp Nou ha enamorat amb golejades. L'altre equip anava per la Lliga fallant i jugant a res. Van tirar a Xavi Alonso i va ser el seu grave error. A partir d'ahí, Arbeloa de mal en pitjor. I mentre la fliqui flaca, doncs fliqui apretaves, flaca atacaves i guanyaves. I esta Lliga i la Supercopa és una temporada notable, que sí que ens ha faltat la Champions, però han fet una gran competició de Champions. I ens quedem en això, orgullosos dels nostres, i avui toca celebrar, perquè s'ho han merescut durant tota la temporada. Vamos, Barça, avui sí, avui toca.